Bé, el projecte que plantegem des de l'Observatori Europeu de Memòries és una deconstrucció d'aquest monument imponent que s'imposa en el paisatge de la ciutat i que està integrat d'alguna manera social i urbanísticament. Nosaltres plantegem desestructurar el monument mantenint-lo in situ, no deslocalitzar aquest objecte que simbòlicament és d'una presència espectacular, però també és té un potencial de cara a les futures generacions en el seu sentit més pedagògic. I creiem que té aquest sentit si el mantenim en el lloc on ha estat projectat, ideat, que no perdi aquest arrelament significatiu amb la seva idea originària. Això vol dir que nosaltres reinterpretem el monument mantenint el significat primigeni. El que plantegem és convertir-lo en un element horitzontal, per un costat, desactivem la radioactivitat simbòlica que té aquest objecte i li fem una contextualització amb un projecte d'espai públic que passa per construir un nou pont que ve a rememorar totes les memòries dels antics ponts que ha tingut històricament Tortosa. Aquesta memòria de reconstruir un pont és una oportunitat per plantejar un nou espai públic, un nou espai d'aprenentatge, un nou espai de connectivitat. Ara tenim un element vertical, impositiu, i nosaltres plantegem fer un element, un espai horitzontal de connexió, de debat, d'aprenentatge. El pont planteja un primer espai, que és aquesta plaça pública, que és espai de connexió i de mirador, i un espai pedagògic, situat sota el pont accessible des de la part superior. Per tant, els elements més simbòlicament connotats, com són l'àguila, el propi obelisc i l'home i l'estrella, que hi ha al capdamunt de tots, els baixem al terra i els mirem cara a cara i els podem explicar in situ. Això fa que aquest pont sigui ambivalent, sigui un espai de memòria i sigui un espai públic. Un espai pedagògic per un costat, un espai de possibilitat de debat públic i de debat sobre la nostra història i per l'altra un espai públic a l'ús